Bona nit. L'Ajuntament de Granollers i el de la Roca del Vallès ja han definit com seran els canvis a curt termini que s'implementaran per pacificar el carrer Veneçuela, ubicat al límit entre aquests dos municipis. En el tram, entre el passatge de Can Tàpies i el carrer Girona, la via passarà de tenir dos carrils de circulació per banda a tenir-ne només un, i la velocitat quedarà reduïda a 30 km per hora. Avui a l'Hangar coneixerem tots els detalls de l'actuació amb el regidor d'Urbanisme de la Roca, Xavier del Villar. I a la secció del dia ens calçarem les sabatilles de bowling per conèixer com s'entrena l'Ingrid Julià, una de les dones més destacades d'aquest esport a nivell estatal. És de les franqueses del Vallès i representa Espanya en competicions internacionals. És també la millor esportista d'aquest municipi de l'any 2020. Com sempre, farem també un cop d'ull a les xarxes socials i parlarem d'altres temes d'actualitat. Comencem. La pacificació del carrer Veneçuela, límit entre els municipis de la Roca del Vallès i Granollers, segueix avançant. Els dos ajuntaments han acordat un projecte a curt termini que està previst que pugui començar aquest any. Destaca que la via passarà de tenir dos carrils per banda a només un. La velocitat quedarà limitada a 30 km per hora. L'Ajuntament de Granollers i el de la Roca ja han definit com seran els canvis a curt termini que s'implementaran per pacificar el carrer Veneçuela, ubicat al límit entre aquests dos municipis. En el tram entre el passatge de Can Tàpies i el carrer Girona, la via passarà de tenir dos carrils de circulació per banda a tenir-ne només un. Al mig s'hi construirà una mitjana i hi haurà un nou carril amb prioritat per bicicletes i patinets a cada banda del carrer, entre la línia d'aparcaments que ja existeix actualment i la vorera. Jo crec que és una actuació bàsicament també de pintura i senyalització tant viària, tant horitzontal com a vertical, que ens ha de permetre això, no? Guanyar bàsicament el sentit de la seguretat i la velocitat del carrer. L'actuació inclourà també la incorporació d'elements reductors de la velocitat, que quedarà limitada en aquest tram a 30 km per hora. També patirà canvis aquesta parada d'autobús, que incorporarà una plataforma elevada per millorar la seguretat de les persones usuàries i una rampa per facilitar l'accés a persones amb mobilitat reduïda. Aquesta serà només una primera actuació, ja que l'objectiu dels dos ajuntaments és, en un futur, fer una reforma més exhaustiva d'aquest espai. Està previst que les obres d'aquesta primera part del projecte puguin començar durant l'últim trimestre de l'any. Parlem d'aquests canvis al carrer Veneçuela. Ho fem ara amb el regidor d'Urbanisme de la Roca del Vallès, amb el Xavier del Villar, que m'acompanya avui al plató de l'Hangar. Benvingut. Gràcies. Per posar una mica de context en els espectadors, expliquem que el carrer Veneçuela és aquest carrer on actualment s'hi ubica el tanatori de Granollers, i és un carrer que justament està al límit, no?, entre aquests dos municipis, entre la Roca i entre Granollers. I precisament per això també és un projecte que esteu duent a terme entre els dos ajuntaments, no? Correcte, és el carrer que ens fa frontera als dos municipis. Diguem-ne que la mitjana del carrer és on ens separa els dos municipis, i per tant, doncs, d'aquí que de la importància que estiguem treballant conjuntament els dos ajuntaments per elaborar aquest projecte de reforma del carrer. Mm-hmm. Després de diverses reunions, ara ens ho expliques, però crec que ja fa temps que esteu en converses entre els dos ajuntaments, heu aconseguit dibuixar una mica el plan, no?, el projecte definitiu de com serà aquesta actuació. Primer és una actuació a curt termini. Mm-hmm. Què passarà? Anem una mica a pams i expliquem una mica com canviarà aquest carrer. Si et sembla, comencem parlant del tema dels carrils, no? Actualment n'hi ha dos per cada direcció. Com canviarà això? Doncs actualment ens trobem amb una via que és molt ampla, com bé has dit. S'ha convertit, i molta gent ho coneix, com una autopista, perquè l'amplada aquesta d'aquests dos carrils per sentit de circulació fa que la gent tingui aquesta seguretat com si fos una autopista i vagi a unes grans velocitats. Principalment el que estem fent és reduir aquests dos carrils amb un carril per circulació per cada costat, el qual farà, doncs, que la gent no tingui aquesta falsa sensació de seguretat i intentar no córrer com està fent actualment. A més, dintre d'aquests dos carrils de circulació s'establirà com una espècie de mitjana, si posaran unes barreres en forma de pals,
que evitarà que els cotxes facin aquesta invasió de carrils que fan actualment doncs, per saltar-se doncs, tots aquests elements reductors de velocitat que hi ha actualment al carrer. I a nivell de velocitat, crec que també hi ha canvis i que hi haurà una velocitat màxima de 30 km/h? Correcte. Bueno, nosaltres no estem inventant res de nou, de fet, tant Granollers, la Roca també tenim altres espais de nuclis urbans que estan limitats a 30. Hi ha moltes ciutats europees que fa molts anys que estan limitant els nuclis urbans a 30, llavors és una reducció que ens ha de donar aquesta seguretat i tant per les persones que condueixen el vehicle com per les persones que utilitzen aquest carrer a nivell de bicicleta, a nivell de vianants. Ara que parles de bicicletes, també de patinets, crec que en aquest sentit està previst que hi hagin unes zones, uns carrils, bé, que siguin prioritaris per aquests vehicles, no? Sí, el treure un carril de circulació per cada sentit, el que guanyem és un espai que llavors el destinarem tant a vianants com a bicicletes i patinets, que aniran ubicats just al costat de la vorera, o sigui, és l'espai que guanyarem de calçada al costat de les voreres ja existents. Per tant, tindrem dos espais a dos nivells, una per vianants i l'altra per elements rodats, com pot ser una bicicleta o un patinet, i que aquests estaran protegits per la banda d'aparcament en línia, que serà qui farà de separador, de seguretat, entre les persones que vagin en bicicleta o a peu i els vehicles que passin pel carrer. Què passa amb els aparcaments que existeixen actualment? Això queda igual? Què està previst en aquest sentit? Pràcticament queda igual. El que estem fent és traslladar el carril a una part més central, però tot el que són els aparcaments, hem de pensar sobretot a la part de la Torreta. Hi ha moltes cases unifamiliars que tenen aparcament propi, per tant, hi ha molts guals. Tenim pocs aparcaments, crec recordar que ara mateix estaríem parlant de 15-16 aparcaments, però que bàsicament són els que tenim actualment. L'únic que farem és separar-los de la vorera i ficar-los en una zona més centrada en el carrer. Hi ha un altre aspecte, que és una parada d'autobús que hi ha, crec que és la que hi ha justament entre el carrer Venezuela i el carrer Josep Torelló. Què passa amb aquesta parada d'autobús? Perquè crec que també hi haurà canvis, no? Sí, hi ha canvis. La ubicació serà exactament la mateixa. Per tant, els autobusos, els horaris i tot plegat no s'hauran de veure afectats. El que fem també és adelantar aquesta parada a la via per on passaran els cotxes actualment, i el que farem també és posar-hi una plataforma elevada per poder accedir amb normalitat a l'autobús i unes rampes perquè sigui accessible per a tot tipus de persones amb mobilitat reduïda. Això expliqueu que és com una primera actuació, no? Una actuació a curt termini, perquè la idea és que aquest projecte vagi més enllà de cara a un futur. Com ho teniu una mica estructurat, això? Doncs bé, la voluntat és que aquest carrer necessita, i així ens ho reclamen des de fa molt temps els veïns dels dos barris, tant de la Font Verda com de la Torreta, ens reclamen una reforma integral d'aquest carrer perquè realment ho necessita. El que estem fent ara és el mentrestant. Fins que no tinguem aquest projecte més gran que necessitarà d'obra, necessitarà canvi d'enllumenats, d'arbrat, etc., el que estem fent és una operació de pintura, de senyalització i d'aquesta reforma d'espais que el que ens ha de permetre és, primera, guiar-nos ja cap a on anirà el carrer en el futur i que sigui una actuació que sigui a més curt termini per poder donar ja aquesta seguretat en el menys breu possible de temps. Què vol dir a curt termini? A nivell de terminis, en quin moment està el projecte? I no sé si podem fer una mica de calendari, almenys provisional, a l'espera que es puguin començar a veure les obres, no? Bé, fer calendari sempre és molt arriscat. El que sí que podem dir és que ara mateix estem treballant en un últim dibuix. Fa una setmana ens vam reunir per darrera vegada els dos ajuntaments, vam acabar de fer 4 millores del dibuix que ja teníem plantejat. La intenció, i això és el que ens vam marcar de terminis, és que a mitjans del mes de maig poguéssim tenir ja aquest dibuix definitiu. Per tant, això significa que un cop tinguem aquest projecte ja definitiu, acordat entre els dos ajuntaments, que no hi haurà cap problema en posar-nos d'acord perquè ja hi estem treballant, el que s'haurà de fer és passar aprovació per plenari i llavors ja es començaran les licitacions per poder fer aquesta obra. Jo sóc molt optimista i m'agradaria, doncs, tinc aquesta voluntat de que durant aquest 2021 es pugui fer realitat. No sé dir-te si a l'últim trimestre de l'any, a l'últim semestre, si després de vacances, però bé, també dir-ho així, sent dues administracions, és molt més complicat que no pas si és una sola administració que
que sap quins són els seus tempos i pot acotar una miqueta més els tempos. Però la voluntat és que sigui aquest 2021 el més aviat possible. Mm-hmm. Estem parlant d'un projecte, ara ho comentaves, també, podem dir, llargament reivindicat pel veïnat de la zona, no? Quines són aquestes principals queixes que reiteradament us han fet arribar? Queixes bàsicament és de velocitat, de que els cotxes passen molt ràpid per aquest carrer, sobretot és una inseguretat que tenen els veïns. Primer, els veïns que hi viuen en el propi carrer, i en segon lloc per tots els veïns, totes les persones que han de creuar aquest carrer, que ara mateix ja dic, és un carrer que deu tenir uns 15-16 metres d'amplada, per tant, creuar un pas de vianants tan ample també és una inseguretat per les persones que hi van a peu. Per tant, bàsicament la reivindicació és aquesta, és sorolls, la gran velocitat que tenen els vehicles i la inseguretat que et dona el fer aquest creuament del carrer. Don Xavier del Villar, regidor d'Urbanisme de la Roca, anirem seguint tot el procés d'aquesta reivindicació, tan llargament reivindicada pel veïnat de la zona, i veurem quan serà una realitat. Esperem que ben aviat. Gràcies per haver-nos acompanyat. A vosaltres per convidar-me. Aquest dijous se celebrarà la primera cursa de transport del Vallès Oriental entre la plaça de l'Església de la Garriga i la plaça de la Porxada de Granollers, tot coincidint amb el Dia de la Terra. L'objectiu és comparar diversos mitjans de transport, com el cotxe, l'autobús, la bicicleta, el tren o una moto, per veure'n el cost econòmic, l'impacte ambiental i el temps de viatge de cadascun. Ens amplia la informació el director de Ràdio Silenci, Eduard Mas. D'aquí unes hores, aquest dijous, es celebra la primera cursa de transports entre la Garriga i Granollers. El punt de sortida serà a la plaça de l'Església de la Garriga, 8:45 del matí, i les persones que hi participaran, la majoria vinculades a entitats de mobilitat del territori, començaran els seus respectius trajectes en direcció a la plaça de la Porxada. Fins ara, la majoria de curses organitzades al Vallès Oriental tenien com a punt de destinació, com a destí final, a Barcelona. Però aquest cop, aquesta cursa tindrà un caràcter comarcal, realitzant un desplaçament molt habitual entre la Garriga i Granollers, ja sigui per motius de feina, d'estudis o per fer algun tràmit. L'entitat promotora de tot plegat és Pedalem la Garriga, que vol comparar diversos mitjans de transport per saber-ne el cost, l'impacte ambiental i el temps de trajecte. Un dels integrants de Pedalem, Miquel Sebastià, ha explicat a Ràdio Silenci que s'intenta precisament això, assimilar un tràmit habitual, un trajecte habitual, i que la comparació sigui el més fiable possible. Per això es fa entre setmana i a primera hora del matí. Les modalitats que participen a la cursa són a peu, corrents, amb bicicleta, bicicleta elèctrica, patinet elèctric, autobús, tren, tren més bicicleta, moto i cotxe. Evidentment, l'important no és qui arriba abans, no és qui arriba primer, sinó valorar tots els factors que comentàvem. Col·laboren a la cursa entitats com Granollers Pedala, la plataforma Transport Públic del Vallès Oriental i el col·lectiu Perquè no ens fotin el tren. Avui a la secció del dia ens calcem les sabatilles de bowling per conèixer com s'entrena l'Ingrid Julià, una de les dones més destacades d'aquest esport a nivell estatal. És de les franqueses del Vallès. De fet, ha estat nomenada millor esportista de l'any 2020 d'aquest municipi i representa Espanya en competicions internacionals. La Judit Fernández ha pogut parlar amb ella. Segur que molts de vosaltres heu passat llargues tardes jugant aquí al Bowling Paradise de Granollers. Avui coneixerem una dona que destaca a nivell nacional en aquest esport. És l'Ingrid Julià, és de les franqueses del Vallès i representa Espanya en competicions internacionals. Hola, Ingrid, bona tarda. Què tal, Judit, per aquí? Molt bé, molt contenta de poder veure com entrenes. T'animes a jugar una micona? No sé si m'atreveixo amb tu, però espero que me n'ensenyis. No, és ensenyar-te i ja està, entrenar una mica. Vinga, va, explica'm tu. Entrenes aquí, sempre? És el teu lloc d'entrenament? Sí, habitualment és aquí. Aquí a vegades vaig a Sant Vicenç dels Horts, a vegades a Pedralbes, a Terrassa, allà on podem.
No? Clar, un entrenament de bowling, ara et veia ja fent aquest llançament, a part d'anar llançant durant un entrenament, què més feu? Com és un entrenament de bowling? Bueno, hem de treballar pues, multitud de coses, no? El més important, nosaltres juguem amb 5 passes, pots jugar de 3 a 5 passes, nosaltres juguem normalment amb 5 i has de tenir un temps per aquestes passes. Unes són més curtes que les altres, és tot super tècnic, no? I un cop tinc això, llavors pues, ja treballo altres coses, com poden ser la deixada, no? La deixada pues, allà és pues, molt complicada i pues, perquè la bola faci una cosa o una altra, no? Després hi ha les línies que vulguis treballar perquè la bola faci més efecte, menys, pues, una mica doncs va, això. Me n'ensenyes una mica, no sé quina bola hauria d'agafar jo, per exemple. Mira, les millors boles. O sigui, les boles, aquests números que porten aquí, sempre, o sigui, són amb lliures, no són en quilos, val? Jo penso que per tu seria un 10, però a veure la mà, la teva mà petitona. És... Petitona. Llavors necessites una bola amb aquesta, uns forats, potser. Sí, perquè si no s'acauria, vale? Perquè com que ha d'anar per darrere... L'agafo bé així? L'hem d'agafar així? Perfecte. Aquesta és la teva bola especial, eh? Sí, ens la taladrem a la nostra mida, perquè la teva mà i la meva no és la mateixa, no? I llavors, i els meus dits, doncs aquest doncs ja és molt gordo de jugar, vale? I necessitem, depenent, hi ha moments que s'aprimen i s'engruixeixen, llavors necessitem aquests tacos, no? Per poder intercanviar-los a les boles, no? I poder jugar. Vinga, vale? Va, som-hi. Fes-me una demostració primer, perquè si no, ja no ens vale. Jo t'ho faig amb 5 passos, que és el que jo faig. Vale? Vale. I tu després pots provar amb els 3 o amb els 3, per exemple. Vale. Caram, em fas una mica de por, eh? Home, no! Ho fas molt bé. Escolta'm una cosa, per què? Per què els bolos? Quan vas començar això del bowling? Bueno, pues jo fa 12 anys, més o menys, vaig començar venint aquí a jugar, com pots venir tu un cap de setmana, no vaig venir amb la meva parella, i jo soc molt competitiva, i em vaig començar a picar, i jo vaig voler aprendre, i vaig demanar aquí, vaig demanar, hi ha algun club o alguna cosa? I llavors em van dir que hi havia el Club de les Franqueses. I llavors, bueno, també ells em van començar a ensenyar una mica, i llavors sí, em vaig buscar un entrenador i anar evolucionant, no? Costa que hi hagi dones que s'animin a practicar aquest esport? Sí, costa molt. Costa molt a qualsevol esport, no? Perquè quan arribem a una certa edat, les dones, doncs, entre que tens fills i... És difícil de moltes vegades compaginar feines, fills, famílies i esport, no? Has estat la primera dona en participar en un campionat amb homes, també, i de fet, guanyar-lo amb el teu equip. Sí, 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 aquest any passat va ser el primer any de Lliga Catalana Mixta, i pues, bueno, vaig ser la primera dona de jugar amb els homes, no? I pues, bueno, és un honor, no?, de poder dir que he sigut la primera dona a divisió d'honor del bowling. Sí, sí, a més que vàrem guanyar. Ingrid, has estat seleccionada amb l'equip espanyol per representar Espanya en el campionat europeu que s'ha de celebrar a Dinamarca. Com encares? Bé, pues, la veritat és que amb moltes ganes, però la mala sort que no està parat tot i no es podrà jugar, no? Aquest era el Campionat d'Europa per equips, no? Som equips de 6 persones, però jo la veig cada campionat d'Espanya del màster, això em donava dret a participar a diferents competicions, no? Que una era la Copa Mediterrània, el Campionat d'Europa per equips, que ja anàvem les 6 primeres. Llavors, el Campionat d'Europa individual, que és la Copa de Campions,
només hi va un home i una dona per país de tota Europa. I llavors hi havia la Copa del Món, que és la mateixa que aquest any s'ha fusionat la Copa del Món amb el Campionat del Món, que es fa a Kuwait, no? I està pendent d'acabar de confirmar de qui va i de si realment es farà o no. T'has fet un fart de penjar-te medalles, de viatjar pel món jugant a bowling, però no pots viure d'això. De fet, et costa diners, em dius. Sí, o sigui, aquí jo no soc professional, els que són professionals els donen les boles, els donen les sabates, els donen, els paguen hotels, els paguen tot, no? I jo no, o sigui, sí que amb la selecció, quan vaig amb la selecció, vaig tot poder, però jo els meus entrenos he de pagar les meves partides, ens fan preus de federats, això sí, ens ajuden, no? Perquè la Brera doncs, ens tracta molt bé, però jo he de pagar-ho, clar, tots els meus entrenos, totes les meves sabates, les meves boles, compte que una bola se'n va a 200 euros. Déu-n'hi-do. Ingrid, què et sembla si continuem la partida i la rematem com dius tu? Cultura serà la protagonista el dia de Sant Jordi arreu de la comarca amb activitats adaptades a les restriccions vigents. A les Franqueses del Vallès, per exemple, els actes s'han repartit en 5 espais oberts diferents del municipi. Un d'ells, la Biblioteca de Can Prat, a Corró de Vall, l'única que s'ha inaugurat en pandèmia en tot el territori català. Ens ho explica la nostra companya Sònia Torres. Aquí a les Franqueses hi ha diverses propostes culturals per a tots els públics i per a tots els gustos, com molt bé has dit, en 5 espais. Un és aquest, a la Biblioteca Municipal de Corró de Vall. Bona tarda, ens ho pot explicar millor la Cristina? Bona tarda. Doncs sí, aquest serà un dels escenaris d'aquest Sant Jordi, descentralitzat, i aquí tindrà lloc la trobada d'autors locals i el lliurament de premis de Sant Jordi. I preparant una miqueta tot això que farem, estem muntant ara el que seria doncs, un tastet doncs, d'aquests autors locals que tenim aquí al municipi. I bé, hi portem de fet molts dies fent activitats. De fet, degut a totes les restriccions, ens hem passat molt en fer activitats amb els grups Bombolla. I per tant, a les escoles han estat protagonistes. Demà precisament tenim una trobada amb la il·lustradora Laia Domènech i una de les escoles, i creiem que serà una activitat molt xula. També va venir la Muriel Villanueva amb un dels instituts. Per tant, hem intentat mantenir al màxim totes les propostes que fèiem cada any, però això sí, amb més distància, no? I també tenim altres temes que estem aquí preparant, perquè de fet Sant Jordi és d'aquí 3 dies. Estem preparant les bosses, encara ens falten moltes coses per arribar, eh? Però, clar, com que la biblioteca també el dia a dia és complicat degut a totes les mesures, doncs estem intentant avançar-nos al màxim a tot allò que puguem fer, no? I estem molt atents també del temps, d'allò que pugui ser. Una de les propostes que fareu aquí a la biblioteca és un taller familiar que es diu I tu com imagines? De què tracta aquest taller? Bé, aquest taller l'estem fent a les dues biblioteques del municipi. De fet, on et diria que estan les places pràcticament exaurides és l'altra biblioteca que tenim, la de Bellavista. I és un taller que es tracta de que les famílies fan un mural creatiu, un mural en cooperació per decorar unes vidrieres amb diferents elements, a tipus manualitat. Sí que hi ha alguns dibuixets, armaris, cadires, però després tenen materials com tisores, cartolines de colors, que els infants poden imaginar-se aquest racó especial de lectura i d'imaginació. I és aquesta la idea. També creiem que hem de seguir fent coses a les biblioteques que els infants ho necessiten i les famílies, no? I creiem que qualsevol excusa és un bon moment per, doncs això, per presentar iniciatives com aquesta. També, com deies, Cristina, heu preparat activitats prèvies a la diada, com és l'hora del conte o un espai de lectura. Com ha funcionat això amb aquestes mesures que hi ha ara?
De fet, aquestes dues activitats ja formen part de la programació habitual. Si bé és cert que tots sortíem d'unes restriccions molt més dures i les hem pogut fer de forma presencial, això sí, respectant fil per randa les indicacions, amb un aforament limitat i bé mantenint sempre doncs, aquestes distàncies, aquesta higiene de mans. No sabem ben bé en un futur si les haurem de tornar no? anar enrere, però de fet com a biblioteca, com a servei de biblioteca hem apostat sempre per mantenir-les i si les hem hagut de fer mitjançant Instagrams o Zooms doncs ho hem fet perquè creiem que és la nostra tasca, no? Seguir difonent la cultura, la lectura i bé, per això sempre estem pensant de com anar avançant i aquestes dues activitats precisament van anar molt bé, de fet la gent té moltes ganes de fer coses i de sortir una mica de... Cristina, és el primer Sant Jordi que viurà aquesta biblioteca. Com ha estat la rebuda de la gent? Bé, de fet, ho vàrem obrir al maig, en fase 0,5, no? I aquest nucli, aquest poble, està molt content de poder comptar doncs, amb una biblioteca aquí. De fet, la Biblioteca de Bellavista aquest any ha fet 20 anys. I bé, allà el Sant Jordi ja s'hi feia, però està molt bé que puguem no, participar tots d'aquest Sant Jordi amb aquesta biblioteca també. Gràcies, Cristina. Ràpidament, parlem amb la Sònia. Quines altres activitats es faran al municipi? Ràpidament, que tenim molt poc temps. Mira, tenim a la plaça de l'Espolsada roses, llibres i bé, comerç una mica local. També tenim ballada de sardanes a la plaça Can Font. Tenim a la plaça de l'Ajuntament més activitats i bé, el que hem comentat, el dia de Sant Jordi, autors locals, que farem un cafetó a la cafeteria amb ells i l'entrega de premis al 31è concurs literari. Doncs moltes gràcies, Sònia. Gràcies a vosaltres. Doncs ja ho veieu aquí, ja ho tenen gairebé tot a punt per celebrar aquesta diada de Sant Jordi aquí a la biblioteca i a tot el municipi de les Franqueses del Vallès. Fem ara un cop d'ull a les xarxes socials. Avui comencem amb aquesta piulada de Pedalem la Garriga, una de les entitats que organitza precisament la primera cursa del transport del Vallès Oriental, de la qual hem parlat durant la primera part del programa. Podeu participar en aquesta enquesta a Twitter i votar pel mitjà de transport que penseu que demà al matí farà més ràpidament el trajecte la Garriga-Granollers. Seguim ara amb aquest missatge també a Twitter de l'Institut Vilaromana de la Garriga, que explica que una de les seves alumnes, l'Ona Cladelles, ha estat premiada en el Premi de Narrativa Sant Bori d'Òmnium Cultural 2021. I acabem amb aquesta piulada de la Fundació Santa Susana de Caldes de Montbui, on s'hi pot veure una imatge amb una fotografia antiga dels anys 20 que recorda com era l'entorn de la Fundació en aquella època. Dilluns, al programa Connecticut de la xarxa, de 7 a 8 del vespre, veurem en directe fotografies antigues com aquesta, que es poden veure aquests dies en espais emblemàtics de Caldes de Montbui. Doncs amb aquest repàs de les xarxes socials nosaltres acabem. L'Engar torna demà, com sempre, a 2:15 del vespre. Bona nit.